Aquest és un acte que jo penso important en un doble sentit, des d'un punt de vista esportiu, perquè recull, jo crec que aquest esperit, sobretot que ho hem de dir en un any que és olímpic i que és una cosa que ens toca, aquest esperit de complicitat, de col·laboració que estem veient aquí, jo penso que això és una part importantíssima, evidentment, de l'esport que construeix xarxa social, que construeix també complicitat entre les persones, que és un tema tan important. El més important d'aquesta jornada és que ens hem dirigit a qualsevol noia que vulgui desenvolupar, treballar el futbol sense pressió competitiva i no, en tot cas no ha de ser una noia que estigui vinculada amb cap entitat esportiva. Vindran al clínic al voltant de 300 nenes, i després, durant una hora i mitja, faran diferents postes de treball i després d'aquestes postes farem uns partidets de promoció de futbol 7, de diferents categories, amb un voltant de 90 nenes. El nostre objectiu és donar a conèixer a los nens i les nenes de les nostres escoles els diferents esports, que comencen a iniciar-se en la pràctica esportiva en aquesta edat escolar i ja tindrem temps de, per les seves qualitats, sobretot físiques, pues de decidir quin esport és el que l'agrada practicar més. Por parte de la asociación también, después del clínic, se disputarán unos cuantos partidos amistosos, que serán de categorías infantil cadete, y colaboran pues los cinco clubs de la ciudad que tienen, y de la ciudad y comarca, que tienen equipos de femenino. Durant aquesta estona que llavors estarem dissabte al matí, passaran pel camp pràcticament al voltant de 400 nenes amb disposició de poder jugar a futbol, sense la pressió competitiva que comporta un partit de futbol i només amb ganes de passar-s'ho bé. Aquesta jornada té també aquest caire reivindicatiu de igualtat d'oportunitats per la dona també en un món que avui dia té tanta importància i tantes possibilitats com té, evidentment, la dona avui dia. És veritat que vol promocionar el futbol femení, però en definitiva el que vol promocionar també és la pràctica esportiva femenina en totes les vessants.